Hola, què tal estan? El 2016 ha començat amb una situació de vents de ponent que ja ha deixat ratxes fortes o molt fortes al llarg dels últims dies, però el que hem de destacar és que aquesta situació no s'acaba. El ponent continuarà afectant la nostra situació meteorològica, de fet dominarà totalment i ens deixarà de nou ratxes fortes com les que avui ja han passat dels 100 km per hora en alguns observatoris. De fet, l'Agència Estatal de Meteorologia ha activat l'alerta groga en previsió d'aixes ratxes de més de 80 km per hora que ja s'han registrat i també en cops de mar de fins a força 7 de vent de ponent que deixarà la situació marítima alterada. Una situació que, com diem, anirà minvant en quant a la força del vent, però que no canviarà, almenys per al que queda de setmana, i sembla que la setmana vinent continuarem amb la mateixa situació meteorològica de vent de ral dominant en les nostres latituds. En ratxes, les més fortes registrades avui, les màximes, 109 km per hora a Vilafranca, 103 km per hora de vent de ponent a la Font de la Figuera, 89 a Xelva o a Benimaurell, a la Vall de Laguar, altres de les xifres registrades avui d'aquestes fortes ratxes de vent que també arribaven als 87 km per hora a Otos. A Gaianes, 82 km per hora, a Barx, 78, 76 km per hora de vent de ponent a Senija, a la Marina, i 77 a Titaguas, a l'interior de València. A l'aeroport de València i a Fredes, cap al nord, la ratxa màxima ha arribat als 72 km per hora. Per tant, com veuen, una nit que ha caracteritzat el fort vent que ha registrat en les nostres comarques i que anirà minvant progressivament, però que es mantindrà i tornarà a reforçar-se de cara al cap de setmana. Eixida del sol, avui espectacular, com també la posta ahir a causa dels núvols lenticulars que es formaven a sotavent de les muntanyes, que podíem veure en aquesta extraordinària imatge d'Elx que ens envia Daniel Ferrer, on esta altra que ara veuran que també afectava les comarques centrals. Des de Gandia, Josep Emili Àrias ens envia estos núvols lenticulars que ahir es podien veure de color rogenc amb la posta del sol. I també hem de destacar que el front, encara que dèbil, ha deixat alguna precipitació, algun ruixat puntual. Era el cas de Casas de Moya, on s'han registrat 6 litres per metre quadrat, imatge de Paco Monteagudo, que ens mostra que almenys algun punt de l'interior s'ha pogut beneficiar de l'escassa pluja que ha afectat el nostre territori, que de fet està descarregant situació de contrastos a tota la meitat oest peninsular, on els fronts sí que arriben actius, deixen precipitacions generalitzades, inclús importants, també a la zona del Cantàbric, mentre que a l'àrea mediterrània estos núvols arriben ja completament desgastats, sense pluja, amb un vent destacable i amb unes temperatures de moment altes, des que hem començat l'any per damunt del que són els valors mitjans, cosa que sembla que ha de canviar la setmana vinent amb un descens paulatí dels valors en els termòmetres. Les mínimes, repassem a continuació les que hem registrat en les últimes 24 hores, les més baixes, Vistabella del Maestrat, a l'Observatori de Sant Joan de Penyagolosa, 3 graus positius, el vent no ha deixat que hi hagi gelades esta nit, de fet hem tingut 4 graus a Atzeneta del Maestrat, 9 a Segorbe, 11 a Castelló, 12 a la Vall d'Uixó o 14 a Onda. Eren altres de les xifres registrades avui. També destacàvem a les comarques centrals, entre les més baixes, els 6 graus d'Utiel, 10 han registrat a Xelva i a Llora, 13 ha sigut la temperatura mínima a Sagunt i València i 14 han tingut a Gandia. I cap al sud, les temperatures més baixes de la jornada estaven entre els 9 graus del terme municipal de Villena, els 10 d'Alcoi, els 13 registrats a Alacant, Elx o Benidorm i els 15 de Dénia. El mapa isobàric previst per demà al migdia continuem comptant amb aquesta entrada, aquest flux de procedència terral, aquest vent de l'oest que, com mostren les isòbares tan juntes, encara bufarà moderat o fort els pròxims dies. També hem de destacar que ara mateix ens està afectant una massa d'aire càlida que anirà sent reemplaçada per una de més freda que ve darrere. Això ho notarem en els pròxims dies. De moment encara seguirem amb temperatures superiors al que hauríem d'esperar per al mes de gener, per a l'hivern, i de fet ja hem vist com les mínimes eren altes, però les màximes avui també tindran tendència a pujar entre 3 i 5 graus respecte als valors d'ahir. Per tant, sobretot en la costa, l'ambient serà càlid, encara que molest a causa del vent de ponent i de mestral que seguirà bufant al llarg de la jornada amb aquest avís que hem destacat al principi d'aquest espai d'informació meteorològica de l'Agència Estatal de Meteorologia, que ens fa pensar en ratxes que poden tornar a superar els 80 km per hora. Demà tindrem de nou pas de núvols mitjans i alts, sense conseqüències. No creiem que demà puguem deixar cap ruixat, continuarem amb la mateixa tendència d'aquest vent de ponent que bufa moderat, un poquet menys fort, amb ratxes menys fortes que les registrades avui. Demà tendeix a amainar una miqueta, però continuarà sent el protagonista de la jornada. I hem d'estar pendents dels fronts dels dies següents, que venen amb un poquet més de fred, temperatures no tan altes i que dissabte podrien deixar el cel ennuvolat a tota l'interior del nostre territori i deixar també algun ruixat, en general de caràcter dèbil i poc significatiu. El vent de ponent tornaria a reforçar-se i els dies següents, parlem diumenge d'un dia també amb pas de núvols mitjans i alts, hi ha puntualment només algun ruixat a l'interior
l'interior de València. Dilluns arriba un altre front, una vegada més, de ponent. No canvia la situació de moment, se li veuen molts dies per davant amb aquesta vent aponentat que afectarà les nostres comarques. El de dilluns també podria deixar alguns ruixats a les comarques de l'interior. I com sempre, ens deixem amb una selecció de les imatges que ens han fet arribar, centrades avui en els núvols de la posta i l'eixida del sol, del color rogenc, característic en situacions de ponent com la que estem tenint. Els recordem que poden enviar-ne més a l'adreça que veuen, oratge@tvmediterraneo.es.